soy Caleb, soc el Caleb, tinc 29 anys, soc venezolano i tinc 6 mesos que viuré a Barcelona. Tinc 3 mesos que vaig estudiar català i m'agrada l'idioma. Com ets, Caleb? Com ets tu? Soc Una persona... Soc una mica tímid per cuando me vais a conèixer una mica més vas a veure que soc amigable, divertit i sociable. També soy una persona franca y introvertido. Y no sé qué más decir. Ja està. Listo.